Molt bé, ja hem vist tipus de sobirania, què representa Catalunya respecte a Espanya, respecte a Europa i respecte al món. I ara què? I ara què? Doncs analitzem quina és la situació actual de l'estat espanyol. La situació és molt dolenta. S'acosta una gran crisi econòmica. Espanya té un deute que no pot pagar. No pot pagar ara ni podrà pagar en moltes generacions. Crec que no ho podrà pagar mai, si no és que no li condonen el deute. No oblidem que Espanya és el país que més fallides ha fet. Ha fet fallida 13 vegades, alguns diuen 14. Emportar-se el rècord de nació que més vegades ha fet suspensió de pagaments des de la història. Des de la història. Seguit, justament, per moltes de les seves excolònies. Veneçuela, 10, Equador, 9 i Xile, 8. Això passa perquè Espanya és un estat fallit. S'anomenen estats fallits a aquells que des d'un punt de vista formal tenen les estructures pròpies d'un estat, però que a la pràctica funcionen al marge de les institucions que realment no són independents i estan colonitzades o ocupades pels poders fàctics, que són els que realment manen. En lloc de defensar l'interès públic, es dediquen presumptament a defensar l'interès particular dels delinqüents i defraudadors fiscals i econòmics, on les institucions destinades a defensar els consumidors i els usuaris, en lloc de fer la seva feina, es dediquen a emparar els grans bancs i a les empreses, on els successius presidents del govern i ministres actuen sempre en benefici dels poders econòmics, on són recompensats amb un seient en els consells d'administració d'aquestes empreses a les que tant han afavorit durant el seu mandat. Ara avalueu vosaltres mateixos, segons aquesta definició, si Espanya és o no un estat fallit. Per tant, tenim que hi ha una corrupció endèmica, que no canviarà hi hagi el govern que hi hagi. Per el que hem dit abans, no es defensa el bé públic. Recordeu que els ciutadans vam rescatar la banca. I tots els expresidents de totes les autonomies espanyoles estan implicats en algun cas de corrupció, excepte els del País Basc. Mentre els presidents i els partits estiguin a les ordres dels poders fàctics, no hi ha res a fer. No hi ha res a fer. Espanya té un deute endèmic. Està a punt de tornar a fer fallida. La prima de risc està per sobre dels 100 punts. Al mercat del deute públic, la prima de risc, també coneguda com a diferencial del deute, és el sobrepreu que paga un país per finançar-se als mercats en comparació amb altres països. D'aquesta manera, com més gran és el risc del país, més alta serà la seva prima de risc i més alt serà el seu tipus d'interès del seu deute. Dit d'una altra manera, és la rendibilitat que exigeixen els inversors, l'interès, a un país per comprar el seu deute sobirà en comparació amb la que exigeixen a altres països. La prima de risc significa, d'aquesta manera, la confiança dels inversors en la solidesa d'una economia. Cal recordar que el Banc Central Europeu té la prima de risc espanyola intervinguda, assistida artificialment, de manera que no reflecteix la incertesa real que hi ha sobre la solvència d'Espanya per afrontar els venciments de crèdit que té a la vista. També hi ha un greu problema amb les pensions. Els fons que estan destinats per les pensions ja no existeixen. La nostra generació ja no té assegurada la jubilació. Els han hagut de gastar en altres coses. I la població espanyola es preveu que cada cop estarà més envellida. Amb el que si mirem l'atur i mirem la gent gran i després mirem la gent treballadora, hi haurà més jubilats i parats que gent treballant, amb el que la situació serà insostenible. Les pensions, senyors, les pensions es paguen amb la gent que treballa. És a dir, si no generem treball, no es poden pagar les pensions. Per tant, el que ha de primar és generar llocs de treball.
I Catalunya té una taxa d'atur inferior a la resta d'Espanya. Si Catalunya fos independent, no només les pensions estarien garantides, sinó que la sostenibilitat del sistema milloraria. Caldria recordar que, en cas d'independència, Espanya hauria de fer-se càrrec de les pensions dels catalans. Sí? Perquè nosaltres hem cotitzat a Espanya. És com si un jubilat va a França a jubilar-se. Oi que la seva jubilació no la paga França, la paga Espanya? Doncs és el mateix. El que passa que aquesta contramesura serà una arma de negociació que tindrem els catalans molt potent. Cal que siguem independents el més aviat possible. El més aviat possible. Espanya, sense comptar Catalunya, són 41 milions i mig d'habitants. I cada cop, si hi ha menys treball, més gent gran i més atur, a que no sabeu d'on trauran els diners fins a escanyar-nos? Espanya també està demostrant que no existeix la separació de poders, amb el que la democràcia, el que entenem com democràcia, està en greu perill. Fixeu-vos que en el cas de l'Estatut, l'Estatut català, vam seguir tots els tràmits legals marcats per la Constitució, el Parlament, el referèndum, l'aprovació del Congrés dels Diputats. Però el Tribunal Constitucional, un tribunal no legítim, perquè el poble no el vota, sinó que el posen els partits polítics, el va tombar. El mateix tribunal que tomba lleis catalanes socials, que legitima el cop d'estat del 36 del Franco i diu que Franco no es toca, junt amb el Tribunal Suprem, clar. Els tres poders, legislatiu, executiu i judicial, estan en mans dels mateixos descendents de la dictadura, perquè la transició no va ser un trencament sobre el règim anterior, sinó una readaptació, però amb els mateixos actors que el règim del Franco. Per tant, cal que estem amatents a la situació. I el més important, preparats davant la imminent fallida un altre cop d'Espanya.